En un any anem a invertir en separació de residus en origen més del que el Partit Popular va invertir en 20 anys. A partir de l'any que ve, en els ecoparcs valencians, en més de 300, anem a invertir 40 milions d'euros, 20 dels quals són de fons europeus. Seran uns diners que serviran per a millorar les infraestructures dels ecoparcs, per a informatitzar-los, per a acostar-los a la ciutadania i per a facilitar també que tot allò que s'aporta als ecoparcs es pugui restar del que és la factura del FEM. Es tracta d'una inversió que no té cap tipus de precedents i que juntament a totes les altres iniciatives que estem fent des del punt de vista de la gestió dels residus, començant pels més de 100 pobles que estan treballant ja en la separació de residus orgànics en les seues localitats, per la millora de les plantes, per la millora de les infraestructures en general, per al nou sistema del depòsit d'envasos, que tot això ens vinga a portar a una gestió que ens facilite, en primer lloc, complir la normativa europea. Al mateix temps, també, tindre una gestió absolutament exemplar del que són els residus i millorar tot el que fa referència a la salut de les persones en aquest sentit i també al medi ambient. Es tracta, en definitiva, de passar d'una gestió mafiosa dels residus a una gestió que ens faci sentir orgullosos.